Hola, jornades estables les que ens esperen els propers dies. De fet, no esperem precipitació i, de fet, si ens fixem en l'evolució de la pressió en superfície i d'aquesta precipitació, podem veure com no apareixen taques blaves, per tant, no hem de parlar de més complicacions i, per tant, no hem de parlar de pluja. Per tant, el pronòstic de cara a demà serà un dia molt tranquil. De fet, durant el matí tindrem fins i tot força estones de sol, amb alguns núvols alts. A la tarda podríem tenir altre cop alguns núvols d'evolució diürna, on sí els núvols seran més compactes, serà a la cara nord, i a la tarda no descartem que cap al Pirineu més oriental pugui arribar o es pugui formar algun ruixat, en tot cas molt local i sense importància. La temperatura encara podrà baixar una mica més, per tant, farà fins i tot fred a primeres hores del dia. La següent jornada de cara a dissabte, poques novetats. Altre cop es repetiran aquestes nuvolades de tarda cap al Pirineu, a la resta força sol amb alguns núvols alts, i per últim, diumenge, poques novetats. Continuarem amb aquest domini del sol, només altre cop, com passarà la resta de dies, aquestes nuvolades d'evolució diürna cap als sectors de muntanya, principalment cap al Pirineu. Temperatures que sembla que diumenge voldran pujar. Això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.